Tenim Sant Jordi a tocar. El Día de los Inocentes. Martin Luther King Day. Aquí es Nadal, ya estoy contento. El Día de la Marmota. Thanksgiving Day. El Día de los Muertos no más. St. Patrick's Day. San Fermín. El Día de... Hola, amics, amics de la rauxa, amic de la festa, amic del podcast, d'internet. Internet és el futur. Xerinola. Xerinola, amics de la Xerinola. Amígdala també. Benvinguts i benvingudes tots i totes al dia D, un podcast de la República Samboiana. ¿Amígdala no era una reina de la Guerra de las Galaxias? No lo sé. ¿La reina Amígdala? Sí. Sí. Ay, te has quedado. A ver, sí, es verdad. Por favor, un momento. Perdón. La gent no sap que esteu i us he de presentar. Sergio Picón. No, se pensaban que era un podcast tuyo. Sergio Picón. Reventó el Sergio día Picón. de... ¡Hola! ¡No empieces! Bien hallado. Silencio. Sergio Picón. Bien hallado. Hola, com estàs? Bien hallado. Ben Estoy trobat. bien hallado, ¿no? ¿Estás Estoy bien trobat. ¿Estás ben trobat? Sí, no sé lo que significa, pero queda, ¿verdad que queda culto? Queda perfecte. Una presentación de gente seria. Pau, com està la... Què passa? Molt bé, estic molt bé. Estàs bé? Se't nota que estàs... Alegria. Se'l veu menys tens que altres gravacions. Afollao. ¿Sí? ¿Sí? ¿Ha habido coito? Sí, però estic igual de tens. Vale, ¿Cuántos coitos has hecho esta semana entre programa y programa? Voleu saber-ho? No. Vale. Vale, millor que sí. No, perquè és la seva vida Lo iba a decir. privada. Sí, no, esto no es la resistencia. és veritat, aquí No, no hay no. dinero. No ¿Dinero? se porta. No hay dinero. No hi ha dinero. Bueno, vinga, anem a començar amb el programa de la setmana d'avui. No sé quina setmana és, perquè no sé, amic de la Rauxa, quan estàs escoltant això. Amígdala. Amígdala sí que sona una mica a algun personatge de Star Wars. Sí, mira, la reina Amígdala. Bueno, claro, era Amígdala. Amígdala. Y Amígdala suena... o sea, Amígdala vale, porque es lo del cuerpo, pero... Sí. Amígdala suena como a bollería. Dame una amígdala. Sí, 3 magdalenes i 2 amígdales. Amb crema per dins. Sí, té crema dins. De cabello de ángel. Sí, també. Sí. Bueno, què farem avui? Què fem? Avui anem a parlar... Estem al dia D, no? Això és el dia D. Sí. Vale, doncs avui anem a parlar de la celebració que es fa el dia 30 de gener, i és que el dia 30 de gener es celebra mundialment, valgui la redundància, el Dia Mundial dels Croissants. Oye, pues sí que estamos con la bollería bien. Sí. Amígdalas, palmeras, magdalenes y croissants. No había caigut. Sí, és veritat. Som uns genis, som uns putos genis. Esto lo hacemos ¿Dónde está nuestro Ondas? Claro, ven, a ver. ¿Dónde está? No sé per què. Que la playa. Esto lo hacemos porque grabamos por la mañana y no hemos desayunado. Jo, Clar. una gana que em menjaria ara mateix una taula, però bueno. ¿Desayunar dulce o salado? No sé. Anem a començar perquè si Depèn no... del dia. Depèn del dia, no? Si no, ja portem 4 minuts i 20 i no he començat. No hay un día de... No hay un día de. mundial del desayuno dulce o día mundial del desayuno salado. Lo podemos buscar, pero otro día. Hotel. Siempre Dia en hotel. Mundial dels Croissants. La idea de celebrar aquesta data No és chille. donar a conèixer... És que no puedo... Me está chillando todo el día. Le he quitado el micrófono. Sí, corta del micro. Uy, Viene, para de chillar. Viene faltón. Perdón, Viene Dios. faltón. Perdó. Viene faltón. No vaig a cridar. La idea de celebrar aquesta data és conèixer el croissant. Però és que és una merda, això. Perdoneu, no us rigueu, sisplau, perquè, diu, tenen un dia mundial per donar a conèixer el croissant, una peça de pastisseria que gaudeix de molta acceptació i la gent ja la coneix. Sí. Per què collons foten un dia mundial de croissant si tothom ja el coneix? También hay un día mundial del SIDA y toda la gente lo conoce. Ja, Sí, pero no se come. Clar. Bueno, A ver. Vale. Cuidado. Cuidado. Trata de arrancarlo, Per favor, Pablo, trata de arrancarlo. Com sortim d'aquest jardí, per favor? No, però jo continuo. Mira, és a dir, jo crec que hi ha dies internacionals, com per exemple el dia del croissant aquest, que està ocupant un slot que podrien ocupar, per exemple... Mira, volem parlar de bolleria. Per què no parlem un dia internacional del forat del dònut? ¿Sabes que lo vendieron? Que Donut hizo como los agujeros o los filipinos. Hostia. Bueno, eso es lo mismo. Perdó, una como cosa. vendemos agujeros de donut. Eso es, y el forat del filipino també el van vendre. Sí, Vale. ¿verdad? Vale. Pero el agujero del donut se hace para que el donut, porque yo a veces leo Wikipedia,
porque a mí me gusta tener mucha cultura general, para que el donut se pueda hornear de la misma manera rápidamente y de la misma manera homogéneamente por todas sus partes y no se seque. Vale, però vosaltres esteu pensant amb el forat de... Atenció, Sí, atenció. no, una cosa, clar, no hi ha dia mundial del forat del dònut perquè el forat, justament el forat, no hi ha. Aquí està la cosa, perquè havíem parlat de lo de dintre. No estic parlant d'això. Estic parlant de l'anada que hi ha dintre, perquè no hi ha res. Del buit existencial, No hi ha res, del clar. buit, el buit del dònut. Allà no hi ha... És que dos donuts, una sobre de l'altra, són un buit. Sí, sí. Trata d'arrencar-lo, Carlos, Sí, trata d'arrencar-lo. sí que són un... Claro, yo estaba intentando posar aquí un concepto filosófico y ahora me sales que con un 6 y con un 4 hago tu retrato. Clar, i això és matemàtic, Clar, que és matemàtic, després de la filosofia. Clar, no, Aquí som bienvenidos- supercultes, eh? Sí. Bienvenidos al Día Mundial de la Trigonometría. Bueno, el que jo volia dir és que estic totalment en contra del Dia Mundial del Croissant. Un día que no es apto para celíacos. Sí? Celia. Sí, Porque claro, solo sería el día de la metría, porque no puede... Perquè estem en una planta baixa, que si Trigo. no ja em tiraria al carrer. Bueno, estic totalment en contra del Dia Mundial del... Per què? Perquè no cal el croissant. Sí, ja coneix tothom el croissant. Discrepo. Mira, ahora, si pudiéramos, te diría que salieras a la calle con el micrófono y preguntas a cualquier persona que por aquí si conoce que es un croissant. Es pot Yo- fer lo això? sabe todo el mundo. No. Si no puede pasar la sintonía... Arrencar el micròfon d'aquí. Bueno, claro. Dentro, eso sí. dentro de la bollería, el croissant es la mayor mierda, tiene que ser la mayor mierda que se ha inventado, porque no hay, normalmente, o sea, cada vez hay menos croissants con sabor a croissant. Sergio, O sea, si no es te veo que de mantequilla, de jamón Sí. dulce, de sobrasada, De que el Cuenca. jamón dulce no es dulce. no es dulce, De es sobrasada, jamón salado. de foie gras, de paté. Tenía unos amigos- De pringue. Porque le ponen el... bueno, en mi casa llamamos pringue al barniz ese que le echan Sí, encima. pero Pero es que cuantas más cosas... estás Cuantas más cosas le pongas... adelantando el debate, Sergio. ¿Debate? collons. ¿Debate? No. No. Vale, Pero vale. es que ya vol debatir, ya vol Vale, debatir. Vale. no, No he dicho nada, no he Però dicho una, nada. Debate. una cosa sí que vull afegir a lo que estàs dient. Debate, Has- que has- Has bate. dit foie gras. Tenia uns amics... Chocolate. Ara no cantareu quan digui això. Tenia uns amics que li deien, davant de sa mare, li deien, ¿qué queréis merendar hoy? Y le deien, mamá, queremos un bocadillo de follagras. Deien follagras. Follagras. Davant de la mare. Mirant-li els ulls a la mare? Sí. I jo, el dia que em vaig quedar asturat. Hostia. I què està passant aquí? Vale, vinga. Cómo mola cuando reaccionas y te quedas de una forma que no sabes ni lo que significa. Sí. Qui va proposar aquest dia i per què el 30 de gener? Astora és una alfombra. Catifa. Catifa, Sí, exacte. que es la mujer del store, que es una cortina. Catifa. O una tienda en inglés. Queen Catifa, també. Què deies? Perdona, Sí, t'he tallat. qui va proposar aquest dia i per què el 30 de gener? Doncs, com sempre passa amb aquests dies de... Un francès. No, que Ui. no sabem, Ah. no sabem. No, avui no hi ha francès, no sabem qui ho va escollir, ni res. Solament que va ser escollit. Aleshores, dic, anem a veure, anem a fer una petita investigació. Anem a Santoral, ¿vale? Santoral. Claro. Santo, bonito pueblo. Sí. Santoral. Buenas anchoas, ¿eh? Hi havia molts sants avui, el dia 30, no avui, perquè avui no és dia 30, però el dia 30 hi havia, però he escollit un, és Sant David Galván. És de... Perruquer. No, suena... Suena así, Podría, peluquerías podría. Galván. Podria, però no. Peluquerías y reformas, es todo en uno. Sí, senyor. Que vas a cortarte la barba Y te tiran un tabique. Alicatado, sí. De Mèxic, segle XX. A la ciutat de Guadalajara, el Sant David Galván, Guadalajara. Hay una presbíter, canción así, ¿no? Sí. presbíter, què direu? Què collons és un presbíter? En el catolicisme eclesiàstic a què se li ha conferit pel sagrament de l'ordre al segon grau de la jerarquia eclesiàstica. Ho heu entès? O sea, un cura pepino. Sí, és un cura, també. Són cura. És un cura. Vale. Pues la qüestió és que era presbíter, màrtir, i que durant la persecució mexicana, va haver-hi una persecució a Mèxic, vale. No sé quina, però va haver-hi una. La persecució mexicana. Perquè clar, pot ser qualsevol persecució a Mèxic. Sí, se le llama Donald Trump, ¿no? Claro. A eso ahora Ja sé, mismo. no sabem quina. I diu, durant la persecució mexicana va obtenir la corona del martiri defensant la santedat del matrimoni sent afusellat per un soldat sense previ judici. A ver si era Martin Luther King. No lo veo por ahí. Jo Martin veig... McFly? Jo el que crec és que aquí va haver... O sigui, aquest el van pelar per una qüestió de banyes. Algo...
Ah, las bañas y el croissant. El bañas y el croissant! El bañas y el croissant! Porque hay croissant Clar. y croissant con bañas. Efectivament. Ahí que, te he visto. Que ese es, va a ser, vamos a ver... Vamos a hablar del vamos a croissant ver eso. con bañas, ¿no? Sí. Mira, a partir d'ara, si us sembla bé, bueno, si no també ho faré, tots els sants dels que parli... Muy demócrata todo, Sí, sí, no, yo nací, cuando yo vaig néixer, Franco encara era viu, i això es Todo nota. se pega. Això es nota. Vaig a fer, cada vegada que parli d'un màrtir, al que l'hagin martiritzat, vaig a fer una puntuació al martiri. Vale. ¿Vale? En aquest cas, aquest sant... el van fer- Podemos hacer una clasificación Sí, sí. con un top Sí, sí. top martiration. Top màrtir, top màrtir. Tom Y Martin. lo publicamos en Reddit, solo publicamos los martes, No. para que sean los mártires. Molt ben Mártir pensat. de martes. Però hem d'anar- Martes de mártir. Màrtir de... No, però Ya que, queridos oyentes, ya podéis usar el hashtag no. martes de mártir. No, que no podem... Tu sube un vídeo a TikTok y pon màrtir en el título. Verás No, lo que te dura. en Twitter está todo. Ah, bueno, en Twitter sí. cabe todo. Vale, bueno, la qüestió és que aquest sant... Anava a dir aquest tio. No, perdó. No, perdó. No, El no. que es ¿qué? ¿Cómo era? Presbítero. Hombre. Aquest home, David Galván, li van fotre un tret. Això és un martiri? Perdona, però no. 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 Perquè un tret és, pam, un 2, puntuo, puntuo. Pero Sí. que te disparen es como muy moderno para ser un martirio. O sea, Bueno, un- és un- del un segle san- XX, és del segle XX. pues no debería haber. Tiene que haver una edad donde ya no se puedan hacer más santos. Aquest em sembla que el va fer sant a Juan Pablo II de todo el mundo. O sigui que és relativament proper. Juan Però Pablo, palito, palito. Palito, sí. Sí. Pero no debería haber, o sea, quiero decir, un martirio como Dios manda. Bueno, como Dios manda, Clar, efectivament. Juan Pablo II, la Juan- venganza. No, double. tiene que haber o una hoguera o un león. Clar. Sí. Per això mateix, per Me han això, disparado. per això mateix Mierda santo. us proposo aquesta escala per puntuar realment els bons martiris. En descenso. Voleu fer secció... la pròxima voleu fer una secció així, sintonia? Sí. O així, pa, a saco? No, si vols, No, al proper sant, que hi hagi escala martiri, fotem una sintonia. Vale, sí, Y, se sí. me y da. ponemos voz como profunda, como de equipo de investigación o algo tipo piqueras. Sí. Tendremos algo de terrorífico, ¿sabes? Algo de eso. I com un, Jo no com sé un hacer cura. voces. Però fem això és com estem fent una reunió, fem-ho després, això, saps? Sí. I continuem el Clar, programa. perquè ara perquè, sembla clar. Vale. perquè ara, si no, aquí a mi m'és igual. Clar. A la gent que ens està escoltant li és Sí. igual que estem dient ara mateix. Ara mateix. Pues, Sí. És una reunió. Mira, pues ara vaig a recuperar l'interès de la gent amb les efemèrides del 30 de gener. ¡Oh! Efemèrides. También es un día jodido, ¿no? El 30 de enero. es ¿Qué como día nos final de... ¿Qué día nos jodido? Bueno, todos, pero y un 30 de enero, que final de mes, de enero, que ya vas pelado de pasta, que Sí. es un mes... Bueno, parla per tu. Y si te cae el lunes, yo me voy con David Pues mira, Galván, ¿eh? el 30 de gener de 2007 va sortir a la venda el sistema operatiu Windows Vista de Microsoft als Estats Units, substituint el Windows XP, que havia sigut llançat el 2001. Imagina't, 30 de gener, dilluns, i t'has d'instal·lar el Windows Vista. Esta no la viste venir. No. Windows XP, que és el Windows com un emoji traient la llengua. Així, Sí, és com- tancant els ulls i... perquè està l'XD, que és un La emoji... risa. És molt antic, això, És antic, Sí. però l'XD que és... me río, i l'XP és... saco la lengua. Jo això no ho sabia, No, no, m'aguantarà ara, el, m'aguantarà. el XD es de época de Messenger. XP, Sí. XP. XD, pero XP, XP es sacando la lengua. es ya Messenger, pero Razmataz. 6 de la Sí. mañana, Y eres 6 hispano. AM. Sí, Sí. pastillita Mitsubishi. Pues perdoneu-me, però un altre article que no necessita un dia mundial. I quan és el dia mundial del Windows? El 10 de novembre. Cal un dia mundial de Windows? No, No. no porque se cuelga. És clau aquesta efemèria per entendre el dia d'avui. Perquè el 30 de gener de 1933, a Alemanya, Adiós. Adolf Hitler assumeix la cancelleria del Tercer Reich després de que el Partit Nacional Socialista Alemany dels Treballadors fos el més votat a les eleccions de novembre del 1932. Ué, t'imagines Compte. celebrar això? Estàs aplaudint la democràcia. Era una votació. Era una votació. Molt bé, aplaudeixes la democràcia. Adolf Hitler va ser votat democràticament. Ara, després ja... Quan... Vale, no, És que ho has dit amb una entonació que et portava l'... I clar, és democràcia. Vale, molt bé, doncs ara tenim això. De sangre. Naixements, dia 30 de gener. Qui va néixer el 30 de gener? En 1979 va néixer a Castelló de la Plana Carlos Latre. Oh, Oh. Vale? Bueno, el... ¿Qué tendrá que ver Carlos Latre con los croissants?
No sé, però ¿Llamamos a Carlos Latre? és per despistar, perquè... Sí, no, intentamos separar los temas. Sí, sí. Pero no. te juro que pensaba que ibas a decir en Alemania, el 30 de enero del 1933, Adolf Hitler desayunó. No. Hitler desayunaba croissants? Però ara mira la següent data, que crec que també està relacionada. El 1968, un 30 de gener de 1968, neix a Madrid, Espanya, Felipe de Borbó i Grècia. Compte, El preparado. el preparat. El de ahora. Clar, ara, si aplaudeixes la monarquia directament. No, doncs no. No, a veure, si ets monàrquic, jo no tinc cap problema. Jo no. Jo... Vale, doncs no. Mira si sóc poc monàrquic, que Sí. el roscó de Reis intento no menjar. jo busco la fava, el roscó de Per Reis. què la busques, Rafa? Perquè no vull, jo no vull el rei, perquè jo sóc republicà. Ah. Què passa? Que quan trobo la fava dic, hòstia puta, que no vull pagar i me l'empasso. Bueno, Claro, encuentras la Mira. haba y dices, mamma mía, això, Sí, he will go again. Sí, però sí. no cal que... o sigui, pots ser molt republicà. Por lo de que, Y no- porque ya va, ¿sabes? De mamma mía. De Y no- Ah! Claro. Com has... Hòstia, ara m'he perdut. Com? Gimme, amen after midnight, no? A King, After Midnight. Vale. Sí. Me encantan estos momentos subnormales donde Raventón no sabe qué está pasando. Ava, busca l'Ava. Mamá. Pues això també, Waterloo. Waterloo. Porque la encuentra y dice... ¿Y ahora qué dius, Waterloo? Mamma mía. Ahora que digo Fa- Waterloo. Cuidado. Estamos con la democracia. Aquesta setmana fa 80 anys del dia D. Sí. Oh, ¡Oh! ¡No! O potser no sé si ho teniu apuntat o alguna cosa, potser sí. Sí, No, No, ya como decía Waterloo, digo otra vez sale Puigdemont. es veu, Pau, que no mires el grup de WhatsApp nostre perquè ahir vaig fer una captura dels trending topics i sortia el dia D. Ya acabamos de desvelar que esto lo estamos grabando el 7 de junio. Ya está. Ya por... Ah. Ah. Sí. Bueno, si la gente... De esto fet, no es vam directo. comentar mal timing. Haurien d'haver sortit aquest dia. És veritat, Clar, és clar. veritat. De hecho, teníamos Em sona. que... Pero no el día, el 6 de junio, porque si este programa teníamos que haberlo grabado en Normandía. Clar, Sí. Mm. en la platja. I els croissants? Vale, excusa. ¿Dónde está sí, Normandía? ¿Dónde está Ah, ah. No, però clar, està suposant que el croissant és francès. Una merda, no ho és. No ho és. No, No pero ho és, eso no porque es. se lo No ho atribuye. No és. tienes ni puta idea de dónde viene el croissant. No ho és. No es los Pet Shop Boys. Història de croissant. Història de croissant. El croissant. Història de croissant. Darrere de la història de croissant hi ha una història, valgui la redundància, de guerra, resistència i venjança, que es remunta al segle XVI. El seu origen es remunta a 1683, quan l'imperi otomà, liderat per Kara Mustafa, Bueno, Claro. Cara. va ¿El primero o el segundo? Es el único, no tiene número. Va intentar conquistar Viena, la ciutat de Viena, capital del Sacre Imperi Romà Germànic. Veus? Ja tenia que veure, eh? Tenía nombre imponente. Sí, Lo sí. de sacro te da... Sí. Aparte que es un hueso. És un hueso. Sí. Els otomans, que ja dominaven gran part d'Europa Oriental, es volien expandir el seu territori cap a l'oest i Viena era una barrera que havien de fer caure, l'havien de conquerir. Però, atenció, que quan van començar a intentar conquerir Viena es van trobar amb l'oposició dels defensors de la ciutat i no van poder fer caure la muralla. O sigui, havia muralla, abre la muralla, no, Toc, ¿quién es? tu, Cara Mustafa. Cara Mustafa. Abra la muralla. Pues li van No, dir- abra la No, muralla. don't open the murray. A veure, és un referent de la vostra època, jo què sé. Sí, sí, sí. saps? No. Jo estic fent esforços, Me encanta També. cuando te haces el mayor. Jo estic intentant fer esforços, Clar. vale? Perquè si no, si he de dir algun referent de la meva època, us faré un TikTok aquí, però per la ràdio va fatal. No, i clar, lo de XD d'abans, a mi jo m'ha frapat. Creo Perquè que es no. el primer emoji que se emite por radio. Sí, crec que ¿puede ser? sí. Sí, el primero. Pot ser. Aleshores, els otomans que van dir hem d'entrar a Viena, i què van decidir? Doncs van dir, farem un túnel per sota la muralla, abre la muralla, no fa falta, No fa falta. No, marxem, van guinyar l'ull, marxem, però no. Estaven fent un túnel per sota de la muralla. Però els otomans no comptaven amb un gremi de Viena. Qui? Els forners. Què passa amb els forners? Que treballen de matinada. I els otomans, quan feien el túnel? De matinada. De matinada. I els forners van sentir sorolls. Estava... Què és això? I vegien els forners.
¿qué? Bueno, Nos están invadiendo, son las 3 de la mañana, nos están invadiendo. Oye, pues tú vas con tu croissant y dices, mientras invades, oye, a 2 euros el croissant. Pot ser que el croissant fos una arma, al principi? Com un shuriken... A veure, hi ha alguns jocs que es pot fer servir com a arma, però pel que veig no era pròpiament una arma. Però té a veure, perquè clar, aleshores, els forners que van fer, en lloc de callar-se, es van xivar a l'emperador Leopold I d'Habsburg. No? I va dir, Leopold, compte, que estan fent un túnel als otomans, que volen passar per sota. Y hay que tener huevos para ir a despertar a un emperador, también te lo digo. Sí, pues claro, porque van a anar a matinada, claro. no van a anar a les 5 de la tarda. No. Què volen aquesta gent que venen de matinada? Pues passar per sota. Passar per sota, doncs compte. I aleshores, clar, pues allò va ser la informació necessària per poder contenir els otomans, que no van passar per sota, o sigui que van haver de marxar, i l'emperador, agraït per l'ajuda als forners, els va condecorar per la seva valentia amb una medalla. Amb un croissant. No. Clar, no. Primer una medalla. I, atenció, aquí ve la cosa, els va permetre, o sigui, la gràcia que els hi va donar els forners és permetre elaborar 2 tipus de pans. O sigui, un forner, el premi que et dona el teu emperador per haver evitat la invasió és que pots fer 2 pans. Tu imagines, Genial. Huelga japonesa, ¿no? Al trabajar Sí. El primer pa que podien fer era un pa anomenat emperador, que ja també tela. I l'altre era pan de Viena. No, i l'altre era un que es deia Halbmond, que significa croissant. Mitja lluna en alemany. Les mitges llunes, que aquesta era la forma que tenien els Halmonds, perquè recordaven a què? Recordaven a la lluna, a la mitja lluna, a la lluna creixent que es podia veure a la bandera dels otomans. Y Halmond también es un pescado rosa cuando lo dice Ferran Adrià. Sí, pero Halmond... No, espera, que ahora ya se liga esto, luego hablamos de Ferran. Porque Halmond... Según la mesa ayuda, lo que hicieron fue coger la mesa ayuda... Està borratxo, Ferran Adrià està borratxo, Dios mío. Creieu que Ferran Adrià borratxo parla bé? La loleiro. Hola, amigos. Hoy vamos a comer la mitja lluna. És una barreja aquí, ara. Sí, no? Bueno, el que vull dir és que aleshores, amb el Halmond aquest, van fer una... Acabes de hacer a Ferran Adriaño. Adriñaño. Arriñano. Clar, què feien els vienesos amb el Halmond aquest? Es menjaven la mitja lluna dels otomans com dient, mira, ara els foteu, mira el túnel, no? Mira el túnel, i d'aquí va venir... els pantalons, molt ofensiu. Sí. Com, perdó? Jo he dit ofensiu? No, que li deien, mira el túnel, es baixaven els pantalons, era molt ofensiu, a tots sobre la muralla, sí, allà menjant amb els pantalons. I aleshores, i tu has dit... The Dark Side of the Moon, també es diu. Tiene que estar feo comerte un croissant con los pantalones bajados y el ojete abierto. Sí, bastante. No tant. I tu has dit abans, és que francès... No, aleshores, què va passar? Que el croissant hauria, no segur, hauria arribat a França a final del segle XVIII quan l'oficial austríac August Zanck, pues suena chino, Sí, va obrir un fort vienès a París. I a partir d'allà, doncs, allà es va fer popular i ja va anar... I com los franceses se lo apropian todo... Efectivament. I aleshores, no sé si... La meva reflexió final és... La meva reflexió final és que, no sé si veieu el patró que hi ha aquí, és... El 30 de gener del 33 Hitler arriba al poder. Vale. El 30 de gener del 68 neix Felipe de Borbón i Grècia. El 30 de gener es celebra el Dia Mundial del Croissant. Sí. Que té com a origen una revenja contra els otomans. No creieu que darrere tot això està la ultradreta europea? No. Molt bé. Pues... Realmente no. Vale. Pues es muy feliz. Que Abascal a lo mejor desayuna croissants. Puede ser. Abascal no pot esmorzar croissants perquè... No, clar que pot esmorzar croissants. És l'únic que esmorza, perquè es va carregar els otomans. Pues per això l'ultradreta europea jo crec que està... Va. Com celebrar el Dia Mundial del Croissant? Pues podeu anar... Desayunando. Clar, podeu anar al vostre bar, granja o croissanteria de confiança. ¿Por qué se llama granja? Porque antes había una granja. Està? Vale. Bien. I perquè quan tanquen agafen les molles que queden i les llencen a la gent. No, a la pròpia gent. És una granja i sois mis cerdos. Mengeu! Hijos de puta. Aneu al bar granja. Us demaneu un croissant, 2 ous, 2 ous de
i us feu unes fotos i ho poseu a internet. Les celebracions dels dies mundials sempre és la mateixa merda, però hi ha més creatives. L'altra seria, per exemple, cercar a internet una recepta de croissants i fer-los a casa teva amb la teva família si tens. ¿Vale? Si tens els ingredients. O familia, ¿no? También. A ver, si tienes todos los ingredientes pero no tienes familia, no es viable. No. ¿Vale? Si ets orfe, mira, ho sento molt, però no. I aquesta jo crec que és la millor de totes les celebracions, que és que us xiveu de secrets que coneixeu a d'altres persones, de la mateixa manera que els forners es van xivar a Leopold I. Perquè imagineu que els forners no s'haguessin xivat a Leopold I, que hagués passat que els otomans haguessin envaït i aleshores potser els otomans els haguessin encarregat als forners fer un pack commemoratiu amb la bandera d'aleshores d'Àustria, que era franja vermella, franja blanca i franja vermella, que seria com el primer pas a Sant Jordi que es podia haver fet. I per això no va passar. Molt bé. Això solament va passar al meu cap. Al meu cap de Gavà 2, que és on vaig jo. Bueno, la historia del... En Gavà hay buenos croissants. Bueno, en Gavai, 365, Vivari, sí. Por cierto, llevamos todo el programa hablando de... ¿Es croissant o croissant? Croissant. Bueno, aquí és croissant, allà, per Pau és croissant, per Fran Arrià és croissant. Y... ¿Croissant o croissant? Claro, siempre hay una A que queda ahí colgada de croissant. Croissant, de toda la vida, ¿no? I ara tenim un minut per fer el debat del croissant. Debat del croissant. Preferiu el croissant amb banyes o sense? Amb. Us agrada que el croissant porti aquesta merda de caramel pintat per sobre, que l'agafes i s'apringa tota la mà i després et queda allà enganxat i no hi ha manera, te vas a tocar una mica i t'ho pagues tot? Never, no. Además es eso, si te tocas un poco, luego se te llena el pene de mosca. No, jo no he parlat... Un altre. Jo no he parlat de pene. Vale. El croissant de croissant. Vale ya hacer cosas que no sean de cosa, por favor. De mosca. Y es aplicable a las patatas, que están muy buenas, las patatas fritas. Pero no untes tu pene en las patatas. No hablamos de penes, hablamos de saborizar cosas que deberían estar buenas de por sí. Si el croissant tú le pones más cosas, sabe a cosas, pero no a croissant. Croissant de festuc, trunyo segur. No rima, pero... Pero casi. ¿Sabes quién podría decir perfectamente esta frase? Qui? El doctor Domènech. El doctor Domènech, mira, si vas una mica estranyit... Croissant de festuc. I per acabar ja el dia d'avui, simplement dic que, per acabar el debat també, és com és possible que Comtessa, durant un temps, li digués a la Comtessa Bieneta, aquí és Comtessa. I fins aquí el programa... No, maleta mal. Sergio, déjame acabar finamente y limpiamente el programa. Comtessa es Sergio. ¿Comtessa son helados? Sí, es como un... que además tiene ondas por dentro. Eso es lo que me tienen que dar a mí por aguantarlo a vosotros. Son barritas que además luego la cortas y se cae el chocolate para los Comtessa, lados. que le llaman Bieneta. Pero es como un menú súper antiguo, ¿no? Fins aquí cóctel de gambas, melón con jamón y día una de Comtessa. Un podcast Es como una boda de la República Samboyana, 1992, ¿sabes? Sí. Como per Ràdio Sant Boi. tiempos Sergio, que gràcies per ser com ets, no canvis realment mai. Igualment, ben trobat. Pau, quan vagis al Condis i demanis una Bieneta i si et donen un màndum, què faràs? Llançar-los a la cara. Perfectament, molt bé. Gràcies i no canvieu mai. Fins la propera, amics de la Rauxa. Como en casa y